Con el TikToker analitzem la jornada de Lliga on el Barça va ser atropellat per el cotxe de cavalls andalús en Sevilla. Sí, va ser atropellat ja que el Sevilla va ser superior i n'hi ha que fer autocrítica, però tot no val. També és de veres que el Barça va ser perjudicat i els àrbitres el perjudicaren. El segon gol hi ha una falta Koundé. El primer gol no és penalti, mai es pot pitar aquest penalti. ¿Vale? El dia de antes al Madrid, per rozar-li el muscle a Vinicius, li piten penalti a favor. Diferències. Al final tenim que anar contra tot i contra tots. El Barça té que ser infinitament superior, guanyar 3 o 4-0 sobradament per poder guanyar un partit de Lliga. Perquè si no, mos passa lo d'ahir. Que vale, que el Barça no va jugar bé, és correcte. Que no va fer el seu millor partit, també és correcte. Però en un partit que potser pots estar ahí, en aquestes jugades que són tan clares per l'arbitratge a favor del Sevilla, pues, es perjudiquen molt, molt, molt. Qui pitava? Vale? El mateix que va expulsar a Flick l'any passat per no fer res. En el bar qui estava? Gil Manzano, el que es fa fotos amb els penyes madridistes. Després l'altre de la bar del Colegio de Madrid, ¿vale? Un arbri de Madrid, contra tot i contra tots. Però bueno, que sí, que hi ha que fer autocrítica i que el Barça no va fer un bon partit, no va jugar bé i que el Sevilla va ser superior. Això és correcte, però que tampoc ens lleven el que és nostre. I ahir ens van perjudicar quan el partit entonces estava disputable. I això és la crònica. Sempre diran, és que parlen de l'àrbit, no, és que ens perjudiquen, és que al final dius, tens que parlar perquè ha passat. Però és cert que el Barça no va fer un bon partit, això és la realitat. I el Sevilla pues, va mereixer guanyar, donar-li l'enhorabona al Sevilla, el Barça ara esta setmana a entrenar per a que en el pròxim partit aconseguir una victòria. Després de les derrotes contra el PSG i contra el Sevilla, pues, fer autocrítica a Flick i a jugar millor per a poder guanyar. I sobretot les ganes, que ahir en Sevilla igual hi ha alguns jugadors que no van tindre les ganes que toquen. Autocrítica, hi ha que fer-la. El Madrid guanyava de quina manera al Villarreal, no? En ajudes al Brital, expulsant-li un jugador al Villarreal, què té que fer el Villarreal per puntuar en el Bernabéu? En aquestes coses contra això no pots fer res. Jo pense que evidentment després de l'any passat que el Barça va guanyar tot no van a permetre que este any els àrbitres en la Lliga Espanyola torni a passar, encara que el deport és qui millor futbol falla. I pense que hi ha ajudes a favor del Madrid de lo que duen de temporada, que vagin a queixar-se ara a la FIFA, ¿vale? Perquè si tocar-li el muscle a Vinicius és penalti, apaga i vámonos. Apaga y vámonos. Entonces, estas ayudas están clamen al cel, ¿vale? Després el València perdia contra el colista, contra el Girona, el València pues, d'unes setmanes després de la derrota contra l'Oviedo i ara perdent contra el Girona, que era el colista, pues bueno, ja sabeu que l'afició del València exigeix molt i ja estan demanant explicacions a l'entrenador, a Corberán, que el pobre ja no pot fer més, la plantilla que té massa fa. Però el València ressorgirà i, bueno, de moment tampoc és que perilla en puestos perillosos, està bé. L'Atlètic Madrid empatava contra el Celta, on, bueno, pues, s'avançava en un autogol del Celta al marcador i, bueno, pues van fer un poc més la del Pupas. L'Atlètic Madrid pues, li passen aquestes coses, després de fer-li una gran golejada al Madrid 5-0, pues, va al camp del Celta, a Balaïdos, i en l'últim minut Jaspas pues, li empata el partit i perd 2 punts. La del Pupas, la que va fer ahir l'Atlètic Madrid. Aunque és un equip que enguany a mi m'agrada perquè el Xolo està canviant un poc la filosofia, jugar bé a futbol i sobretot té bons jugadors, té bons jugadors. I bueno, un poc és la crònica que hem tingut dels equips més punters. El Betis guanyava contra l'Espanyol, una bona victòria i parant un penalti en l'últim minut, coses del futbol. I bueno, pues això ha sigut la crònica by Juanet TikToker i va ser molt difícil esta lliga anant contra tot i contra tots perquè pots jugar molt bé a futbol i pot estar un partit fora de casa disputat, però antes aquestes decisions arbitrals
tant en contra és molt difícil. Així i tot, és cert que el Sevilla va ser superior, ho reconeixem, i el Barça va ser atropellat per un cotxe de cavalls andalús. I a part, també va ser atropellat per el col·legiat que el va perjudicar. Això és la realitat. Però bueno, algun dia al final, quan acabi el partit, des de Flick tindrà que dir, ens anem, que es donen la lliga ja a ells i ja està, contra això no podem. I avui Mateu Lagós, l'àrbit, ho ha reconegut, que ens van perjudicar i aquestes cosetes al final és el futbol. És una llàstima que sempre tinguem que estar parlant d'aquestes coses, però la veritat és que tenim a dia d'avui en Espanya, que són perjudicials, però sobretot pel Barça. Bueno, gràcies i bye, Juanet TikToker. Ye.